Bon vespre a tots i benvinguts a la nostra festa, la Festa de l'Esperança. Vos vull contar que me va venir molt de nou quan me digueren que tenia que havia estat elegida per fer pregó de les Festes de l'Esperança. Primer me tremolaren les cames i vaig sentir unes formigotes per la boca de l'estómac. Després, aquest mateix vespre no vaig dormir gaire donant-li voltes. Però al matí, amb les idees més clares i després de consultar-lo en sort meus, vaig pensar que si m'ho havien demanat no podria defraudar la meva verge. Croc que tot me coneixeu, per si a cas me presentaré. Soc na Catalina Rosselló Flaquer, filla d'en Jaume Barraca i na Maria Rosa, esposa d'en Andrés, mare de dos fills i padrina de dos nets, el qual he intentat transmetre la meva foi devoció a la Verge de l'Esperança. Som nada de Cap de Pere, Gavellina, i vaig créixer dins una família humil, però gràcies a Déu no em va mancar mai res, i això eren temps difícils i complicats. Ja de ben jovenota, crec que tenia uns 16 anys, vaig començar a fer feina a la tenda de Sant Poc a Pare, la qual crec que tots coneixíeu. En aquell temps, la tenda estava oberta de dilluns a diumenge de matí. I jo teníem el diumenge de capvespres tancats. I el mes de novembre i desembre era acabar de replegar, dinar i pujar a fer la novena fins que el dia que arribava la gran festa, la nostra Festa de l'Esperança. He de dir que la família Poca Paella, Plaquer Poca Paella, juntament amb l'altra tenda del poble, Can Niu, sempre varen respectar la festa de la nostra patrona. Fos dia festiu o fener, sempre les tendes estaven tancades. Envoltada de robes, teles i estidores, he passat molts i molt bons moments. Entre amics, clients i companys. Era una de les poques tendes del poble i amb atracar-se els mesos d'hivern que arribava la roba de la nova temporada, per jo era un goig poder despatxar els nous abrics i els millors dissenys que estrenaríem molt de tots nosaltres. Des que em vaig casar amb Andrés, el meu amo, sempre ell ha estat també devot a la Mare de Déu de l'Esperança. I cap any, des que va arribar a Cap de Pere, el dia 24 d'agost de 1962, amb un poble ben engalanat i empaperinat per les festes de Sant Bartomeu, no hi ha faltat mai a la nostra patrona, només l'any passat per motius de salut. Els anys de la meva maduresa no van ser fàcils per mi. Tenia dos nens petits i el meu pare que tornaren majors, però encara així sempre vaig fer la novena. Sí, ja sé que molt de dies arribava tard, però això per jo no era una excusa per deixar de pujar. A més, quan va arribar aquí dalt, entrar en aquest temple i veure la Mare de Déu de l'Esperança, ja sentia el consol, la pau i tranquil·litat que ella sempre m'ha donat. Per la meva família, el dia de la nostra patrona sempre ha estat un dels dies més importants de l'any, inclús, crec que igual o més que el dia de Nadal i Sant Bartomeu. Tal vespre com avui, cada any, em va arribar a l'hora baixa, ja mos reunim tot plegats a casa per preparar-nos per pujar a les completes. Molt d'anys, amb guants posats, gorra passada, però que fa un fred que pela, però tots per amunt. Estic tranquil, perquè crec que he sabut fer arribar aquesta font en els meus fills i nets, a la seva manera, perquè són joves i altres temps. És un goig per jo, el dia antes de les completes, que demano en el meu net petit, que ja no és tan petit, si ha de pujar amb nosaltres. Ell cada any me demana el mateix, que és el dia que pujam el vespre, padrina. En sort s'estés en sosos, i que la Mare de Déu està tan guapa en remellada. Sí, Martí, li dic jo. I després tornaran sobre Sadi Botifarró. Sí, Martí, li t'ho dic. Ah, pues, claro que hi vull pujar. I un dels anys que el meu net Andreu, que ja no era tan nin, i li vaig demanar, Andreu, que pujaràs amb nosaltres a les competes? I ell me va respondre, no, padrina, demà tenc escola i exàmens, no puc pujar, però per favor, dum una estampota de la Verge de l'Esperança per posar-la dins la cartera i dur-la en joc,
perquè així me brota jo aquí. Per aquest caire, això me reconforta i me dona la tranquil·litat que els hi he sabut transmetre aquesta part. Arriba el dia de vuit, i com ja vos he dit, per nosaltres és un dia especial. Ara fa uns anys no podem celebrar tot plegats, fills, nets, nares i gendres, perquè per mala sort no és festa local i les obligacions de feina i escolars no se poden deixar. Però encara així intentant juntar-nos i celebrar aquest dia. És un goig anar pujant tira a tira, fora a frisar, mirant tot paisatge i s'envoltant del nostre poble. Els comentaris entre la gent que pujant cada any són els mateixos, només cansant d'elevar el nostre poble i la nostra verge. Amb això aquí dalt del castell, entrar dins aquest temple i contemplar la nostra verge, tots som al fugen, tots són alabances. Quin goig! Puc comptar per experiència pròpia que amb això aquí dalt i entrar en aquest temple, veure la nostra mare, tots som mal segura. No he faltat mai aquest. Fins i tot, recent operada del Galindons i amb els peus ben plom de punts, a reganyentes d'en Andrés, me vaig posar unes sabates seves perquè tenia el peu ben inflats i li vaig demanar a els meus fills que m'apujassin en cotxe fins a la porta de l'entrada. Després, jo ja més tira, tira, aniria pujant. I ara, amb més de 80 anys, cada diumenge amb un grup de companyeres encara s'agospa pujant, cada dia plogui, nevi o faci una ola de calor, arribant, seny, i junt mirant-la, amb ella trob tot consol que em dóna la força per seguir aquest camí. Per acabar, cantaré una cançó dedicada a la nostra verge. Però primer vos vull dir que Capdepera és el meu poble, el castell, el nostre temple, i l'esperança, la meva estimada verge que em dóna la fe que necessit i que mai m'abandona. Per molts anys, salut, alegria i bones festes de l'esperança.